Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nova edició dels Xes Consum de Gandia que es podran consumir per primera vegada en botigues d'alimentació. Tret d'eixida a la Setmana Santa de Gandia amb la tamborrada i el pregó. El Teatre Serrano ha acollit una i més la presentació del Passio, revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, de la guia processional i del cartell anunciador. Enguany es tanca la trilogia encetada en 2021 amb Cristo vive en relació a la fe. Continuava l'any passat amb Cristo vence en relació a l'esperança. I ara, Passio amb Cristo ama per a completar amb la caritat. L'equip encarregat d'elaborar este número ha sigut una i més Salvador Gregori, Rafa Andrés i Fermín Romaguera. El Passio ha esdevingut una publicació relacionada amb la Setmana Santa més que esperada en tot l'estat espanyol per altres confraries, però també per arxius i biblioteques. És una revista que a tot l'estat espanyol estan esperant, no? Que sempre que es portem a qualsevol lloc estan esperant-la per tal de rebre-la, no? Com sempre diguem, és una revista de formació, per això farem la trilogia, no? De Cristo vive, Cristo vence i Cristo ama, és a dir, fe, esperança i caritat quan parlem de les virtuts teologals, no? Este Passio manté la secció d'ofici centrada ara en l'escultura amb Ricardo Rico com a referent. També es parla de adendas i s'introduix un nou espai dedicat als conciliaris, tot amb una portada cridanera amb una fotografia. Sí, és una fotografia. Nos hemos atrevido con un... a utilizar el recurso fotográfico para hacer algo creativo que tradicionalmente pues otras veces se ha hecho por medio de la pintura o por medio de la escultura y hemos querido, pues ya que estábamos fotografiando, más que fotografiar una obra de arte ya hecha, pues pasar al lenguaje fotográfico directo y hacer una foto. Des del principi nosaltres sabíem ja el contingut un poc dels tres passos, això ho va venir molt bé, però no xafar-nos uns en l'altre, és com un guió que ens van plantejar i que, bueno, jo pensé que l'hem pegat una volteta a nivell, sobretot a nivell fotogràfic, per a poder representar, pues, en guany, sobretot, la virtut de la caritat i que fora el fil conductor de tot el llibre. En el mateix acte es presentava el cartell anunciador, obra de l'artista Enrique Bofí, que està inspirat en el Crist de Van der Weyden, que es troba en l'Escorial. El dissabte es produïa la presentació del Passio, però ja el diumenge... Així desfilava la tamborrada de Gandia, en la que participaren totes les bandes de cornetes i tambors de la ciutat i que va estar dirigida per la músic Maite Sanz, que al mateix temps és confrare de l'entrada de Jesús en Jerusalem. I després dels tambors, que anuncien que la Setmana Santa s'acosta, començava en l'interior de l'església de les Escoles Pies el pregó a càrrec d'Enar Pizarro, professora de la Universitat de Comillas, especialitzada en la comunitat de jesuïtes i en Sant Francesc de Borja. Al marge d'una primera part històrica centrada en el quart duc de Gandia, Pizarro posava fi al pregó convidant als assistents a viure no tant el món virtual de les xarxes socials, sinó més bé fixant-nos en lo perenne. Hacernos cargo de nuestro patrimonio necesariamente conlleva transmitir esa tradición relacionada no solo con el sentimiento, sino también con los sentidos, puesto que se persuaden por una percepción significativa y con el entendimiento que conduce a la interiorización. Per cert, que els dos actes, el de la presentació del Passio i el del pregó, van ser retransmesos per Telesafor. En el cas del pregó, després de finalitzar la intervenció d'Enar Pizarro, passaren per davant de les nostres càmeres altres protagonistes de la jornada, com ara el president de la Junta Major de Germandats, Emili Ripoll, la madrina, Eva Pellicer, o el vicepresident, José Ignacio Moreno. En un principi entenem que no. Nosaltres és un projecte a mitjà termini, no? De poder treballar-lo i anar fent allò que les germandats necessiten i que la ciutat necessita. És un projecte que hem de fer-lo entre tots. Moltíssima emoció, la veritat és que és moltíssima responsabilitat,
perquè les anteriors cambreres de la Soledat han deixat el llistó molt alt. Bueno, les previsions de l'oratge ja hem anat sentint que són molt bones. Estem prou convençuts de que encara que falta temps i que podria passar algo, però sembla que no passarà res. A la cita no faltava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que es felicitava per haver desbloquejat una demanda històrica per al col·lectiu de la Setmana Santa, com és el futur museu. Crec que és un espai que no va agravar les arques municipals, i això també és essencial entendre-ho, que no anem a fer res que no tinguem capacitat de fer. I per això, a poquet, ara que tenim capacitat financera en l'adquisició i després en la rehabilitació, any a any pressupostarem el que tinguem, no el que puguem abastir en una gran ambició, no se tracta de gravar a l'Ajuntament. Encara en la Setmana Santa, com a leitmotiv, este dissabte obria les portes la nau que fins fa poc era el lavadero de Rodríguez y Alfaro, en el carrer Sant Rafael de Gandia, però que en esta edició de les festes religioses ha passat ja a ser el dipòsit de les imatges escultòriques que eixiran en les distintes processons. Igual que en anteriors edicions, els ciutadans de Gandia podran descarregar-se xecs per a gastar en el comerç de Gandia per un valor de fins a 40 euros. Es podran adquirir persones majors de 18 anys empadronades a la ciutat. En aquesta ocasió, l'Ajuntament de Gandia posarà a disposició de la ciutadania fins a 500.000 euros en circulació per a consumir en els comerços adherits a aquesta campanya. I com a novetat, aquesta quantitat procedeix en aquesta tercera edició del romanent de tresoreria. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, destacava que aquesta campanya compleix amb un triple objectiu. Què aconseguim amb aquesta campanya? Bàsicament, tres coses. La primera, servir de palanca per a incentivar i estimular el consum i pal·liar en la mesura en què siga possible les conseqüències de la pujada de preus en general i del context d'inflació. La segona, aconseguir que els clients mantinguin o bé recuperen el bon hàbit de comprar en el comerç local. I la tercera, el reforç de la col·laboració públic-privada, que sempre és un valor afegit a les nostres accions com a administració, però que jo afegiria és el fet diferencial d'esta etapa. Aquesta tercera edició dels xecs consums arriba amb novetats. Quant al procés, per a descarregar-se els xecs, s'han habilitat una nova aplicació disponible en la web xecsconsum.gandia.org. A més, en aquesta ocasió, no farà falta pagar cap import a l'hora de descarregar-se els xecs, sinó que pagarem en l'establiment en qüestió la diferència del cost de la compra. Per aquest motiu s'acurta el temps de vigència dels xecs que podran gastar-se només els següents 15 dies a la descàrrega. Una altra de les novetats és que per primera vegada els xecs consum es poden consumir en botigues d'alimentació. La novetat aquest any és que podran accedir l'alimentació. Bueno, és una bona notícia, crec jo, no? Perquè servirà, no?, per ajudar a les famílies que tinguin més dificultats per accedir a la cistella de la compra, a la qual cosa jo crec que és una bona notícia per a tots. Els xecs es podran descarregar des de l'1 d'abril a les 9 del matí fins al 30 d'abril o fins d'assistències. A més, les persones que tinguin dificultats per accedir i descarregar-se els xecs els dies 3, 4 i 5 d'abril s'habilitarà una oficina d'atenció a l'Ajuntament. Per part seva, també els comerços són a temps d'adherir-se. Poden fer-ho fins aquest divendres, 31 de març. A més del comerç, el repartiment del romanent de tesoreria també arriba a qüestions relacionades amb el mig ambient i el turisme. D'esta forma, una de les intervencions més destacades serà l'apertura d'un centre de recepció de visitants i de posada en valor dels clàssics del segle d'or de la literatura valenciana, vinculats a Gandia, com són Ausias Marc, Joana Martorell i Ros de Corella. Un espai que es situarà en ple cor de la ciutat, com és la Capella de l'Assumpció, situada pràcticament enfront de la Col·legiata. Per a la restauració integral de l'edifici es disposarà de 350.000 euros, com ha destacat el regidor de Turisme, Vicent Mascarell. La Capella de l'Assumpció destinar 350.000 euros a posar-la en valor no és simplement això, recuperar el patrimoni, que és urgent, necessari, i jo penso que és una obligació que tenim les administracions, sinó també és que al cor de la ciutat fem del patrimoni un producte turístic, que això és el que hem vingut perseguint. La titular de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo, ha donat compte també d'altres projectes, com els 250.000 euros que es dedicaran a comprar terrenys des del Clot de la Mota en la platja de Gandia per establir un itinerari verd fins al castell de Bairén.
Es recupera així una antiga senda que es dirigia a la fortalesa musulmana des del nord i facilitant a més que es pugui superar la barrera de la carretera nacional 332 amb una futura passarel·la que no està inclosa en esta primera part del projecte. Per tant, s'ha mirat, hi ha moltes terres que estan abandonades pràcticament, altres que sí que tenen un ús agrícola però de particulars, altres fins i tot ja són municipals o fins i tot d'altres organismes. Aleshores, el que he buscat justament seria anar adquirint aquests terrenys, perquè tu saps que si no és sobre terreny municipal no pots fer aquesta tipologia d'actuacions, amb la idea d'aconseguir efectivament una via peatonal que t'acostarà fins a la carretera i salvar aquest espai i pujar al Castell de Beirén per aquest costat que estic dient-te. Per últim, es reserven altres 500.000 euros més del romanent de tesoreria per a continuar amb la connexió dels trams que falten per a completar l'anella verda de Gandia. El Col·legi Bassola de Gandia ha rebut durant aquests dies a un grup d'estudiants austriacs dins de l'acreditació Erasmus. En total són 25 alumnes i 3 professors del BG-BRG de Judenburg, que comparteixen amb Bassola un projecte dins de l'acreditació Erasmus otorgada per la Unió Europea. El director del Col·legi Bassola, Jaime Castillo, destacava la llarga història de la participació en projectes europeus que té este centre educatiu de Gandia, des de l'any 2002. Portem més de 20 anys en projectes europeus i per a nosaltres és una opció clara, perquè pensem que és donar una oportunitat molt important per als nostres alumnes de viure una experiència d'immersió en la cultura i en la forma de viure d'un altre país. La titular d'Educació de Gandia, Carmen Fuster, recolzada en la de Relacions Internacionals, Ludovina Gil, han posat en valor aquest tipus d'iniciatives. I entonces nosaltres sempre estem a favor de tot el que siga la internacionalització i la visibilització de la dimensió europea. És molt bo per als nostres alumnes, per les habilitats que adquirissin, el coneixement d'altres cultures, sobretot d'integrar-se en altres espais i en altra manera de viure, i també per a la gent que rebem a Gandia, pues, també una riquea per a nosaltres, tindre aquests alumnes que conviuen a la nostra ciutat, que coneixen també les nostres tradicions, la nostra cultura. El director de la Bassola ha concretat algunes de les activitats que van a realitzar aquests estudiants d'Erasmus en Gandia. Interès per el mig ambient i tindrem activitats relacionades en la temàtica, però per suposat també anem a mostrar-los la ciutat, anem a mostrar-los l'entorn i bueno, farem tallers, farem visites. Han estat este matí fent un xoc per a conèixer els llocs més emblemàtics de la ciutat, perquè van arribar ahir i estan així només un parell de dies. De 7 companyies, uns 70 professionals, la majoria programadors culturals procedents de tot Espanya, un cap de setmana de programació i moltíssims espectadors. És el balanç de la quarta edició de la Fira Mira que aquest cap de setmana s'ha viscut a Gandia. Teatre, música, circ, clown, espectacles de tots els gèneres que s'han anat succeint en diferents espais de la ciutat i que serveixen d'un costat a les companyies per a promocionar-se i veure com respon el públic davant les seues estrenes i d'un altre costat als programadors per a contractar espectacles per a les seues ciutats. Una fira que, com ens comentava el seu director, Juanjo Payá, ha sigut la de la consolidació i que ha destacat també pel gran nombre de públic en tots els espectacles. Enguany és la fira de la consolidació, després de 4 edicions en les que han succeint-se una sèrie de complexes situacions. Enguany és la primera que tenim plena normalitat, el temps està acompanyant-nos i com veieu els espectacles estiguem plens de gent i disfrutant de les arts de carrer. Aquesta iniciativa va ser també molt valorada pels artistes, ja que, com ens comentaven des de la companyia Passabarret de Tarragona, es tracta d'una fira de gran importància. Que seguiu la fira, és molt important reivindicar, quan parlem d'arts escèniques sempre pensem en teatre i tot un món al carrer és un món obert, és un món en el que el públic es jutja, el públic decideix si es queda o no, són espectacles que tenen un altre tarannà, tenen un altre cor, tenen una altra manera de fer i el fet d'exposar-los de cara a un públic en una ciutat com aquesta doncs és extremadament important fins al punt que crec que la gent no n'és prou conscient. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna
puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.